Litotúria patrocina l'oratge. Què tal? Bona vesprada. L'oratge de demà res tindrà a veure amb l'oratge d'avui. Avui hem tingut sol, temperatures relativament suaus i demà esperem un dia gris ennuvolat i una baixada de temperatures també prou important. En les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem eixa lluita, eixe xoc de masses d'aire entre la que avança des del sud-oest de la península, que ja ha portat núvols a la zona de l'Algarve portuguès, en punts d'Andalusia, i la massa d'aire que es despenja des del nord d'Europa, molt freda, una massa d'aire d'origen siberià que ja ha fet créixer alguns núvols en punts de Catalunya, de la Comunitat Valenciana, serà de zones on primer es registraran eixes precipitacions. Les temperatures màximes d'avui no han patit massa variacions respecte als valors del cap de setmana. Les més altes les trobem al sud de la comunitat, al voltant d'eixos de 9 graus de Torrevieja, es 20 d'Orihuela, de Passema es 10, del Pinós o també d'Alacant, 16 graus hem tingut a Pego, a Gandia, 15 a València, 16 a Castelló. En punts més interiors les temperatures entre els 12 i els 14 graus i fins i tot encara han quedat per davall dels 10 graus a molts observatoris del nord de Castelló. Demà començarem el dia amb el cel gris ennuvolat pràcticament des de primera hora. Ja al llarg de la matinada podem tindre precipitacions de caràcter dèbil. Aniran guanyant consistència conforme vagin passant les hores i està previst que avancen des del sud cap al nord, des del litoral cap a l'interior. La cota de neu al voltant dels 900 metres anirà baixant al llarg del dia. De fet, de vesprada fins i tot podia baixar dels 500 o dels 400 metres i arribar la neu també al voltant dels 1.000 metres a les zones de muntanya de València i d'Alacant. El vent bufarà de xaloc, de llevant, la mar estarà més alterada i les precipitacions localment podran ser moderades i persistents. Esperem que demà a hores d'ara puguem parlar de registres importants de precipitació que molta falta fan. I les temperatures, una clara tendència a la baixa. Demà les temperatures més altes quedaran 5-6 graus més baixes que les d'avui, al voltant dels 12-13 graus. A les comarques més centrals trobem valors entre 5 i 8 o 9 graus i en punts de l'interior temperatures fins i tot a voltes més pròximes a 0 que a 5 graus. Tindrem també gelades nocturnes en les zones del nord i de l'interior. A partir de dimecres el vent del sud-oest farà pujar les temperatures. Encara de matí tindrem vents de xaloc afectant la meitat nord de la comunitat, encara deixant precipitacions que localment podran ser persistents i continuades, una cota de neu que ràpidament pujarà per damunt dels 1.300 metres i sobretot a partir de migdia tindrem més sol al centre i cap al sud, temperatures clarament més altes. Dijous també oratge variable, insegur, precipitacions no massa importants, aquestes situacions de vents entre el sud-oest apenes poden deixar algun ruixat de més entitat en les zones del nord i de l'interior de la comunitat, també més sol a partir de migdia de cara a la vesprada i divendres s'imposarà el ponent i pujaran les temperatures que podran tocar els 20 graus en punts del litoral. Litotúria ha patrocinado l'oratge.